Gràcies, senyora alcaldessa. Vaig intentar ser breu en el segon torn. És que el senyor Signes, evidentment, en la seva habilitat oratòria ha desviat el tema i ens ha parlat de la potabilitzadora, de retrats que han tingut, els nitrats. És que la moció no parla d'això, els acords no parlen d'això. Per això, nosaltres confiem, com ja he dit també abans, en que la potabilitzadora estigui en marxa a final d'any, com ha promès la consellera i diversos casos del Partit Popular. Però el que no entenc és per què vostès reiteren que es neguen a parlar de dotacions, a parlar de concessions, com si això fos una cosa menor, i ahí és on està el moll de l'os. Del que es tracta és de veure quina classe de drets, quants hectòmetres cúbics podrem extraure per a abastir d'aigua potable als pobles de la Ribera. És d'això del que parla la moció. És que és fonamental, per a garantir el subministrament d'aigua, és fonamental que es garantisca una concessió. Tinc un document que diu alegaciones al GMSI y 12 ayuntamientos más de la Ribera. Vaig llegir-ho de manera textual, per veure si és així. Y diu, solicitamos la alegación. Se revise al alza el volumen de las actuales concesiones hídricas de cada municipio, así como el total de los recursos de abastecimiento a la comarca central de la Ribera del Xúquer, no disminuyendo en ningún caso el volumen de la concesión, y que el total de dicha concesión sea procedente de aguas superficiales bajas en nitratos, sin tener que efectuar permutas con los regadíos de la zona, sino con cargo a los ahorros hídricos que la modernización de regadíos está generando en la propia cuenca del Júcar, garantizando así la prevalencia del consumo humano de aguas de calidad óptima y cantidad adecuada frente a otros usos de los recursos existentes. Entre estos Algemsi y 12 ayuntamientos de la Ribera, tinc entès que este ajuntament, l'Ajuntament de Carcaixent, també va presentar aquesta al·legació. Per tant, sí que és pertinent parlar de concessió, sí que és pertinent reclamar una concessió per a la nostra comarca. Si no, a quins anys vostès han presentat una al·legació? I, evidentment, en aquest moment, quan s'aprova el pla de conca, és on s'ha de veure i on s'ha de fer constar aquesta concessió. Per què vostès no volen reclamar aquesta concessió? Si és el moment, és que no entenc per què diuen que no. És que l'al·legació de la Generalitat també va en el mateix sentit. Y també parla de la asignación de caudales obtenidos gracias a la modernización de los regadíos tradicionales y que se reserve el agua en mejor calidad para la selección humana. És que estem parlant del mateix, que no entenc per què vostès així ara ens diuen que no.